Bon dia. Estem a punt de començar la segona conferència d'avui. Hi ha hagut un canvi, com que els programes, quan es va donar el canvi, no podíem canviar-los, no ho hem canviat, hem dit ja us ho trobaran, ja us ho trobareu. De fet, sí que ho hem pogut canviar és en el programa que tenim al web, perquè això no és en paper. Però el que teniu en paper segur que diu Mercadell. Mercadell i és una cosa de literatura. Jo crec que parlava d'una novel·la de l'il·lustre Fregona, no? Bé, a mi m'hauria encantat poder sentir aquesta conferència perquè jo sóc dels convençuts, perquè he llegit les novel·les d'exemplars i n'hi ha una, per exemple, que surten de Sevilla i a la tarda diu i arribant a Manresa aquell mateix vespre, i dius, d'on surten? Aleshores, totes les novel·les i tots aquests llibres del Siglo de Oro estan fets amb un mateix patró, no? Una traducció així una mica barroera, i en Mercadell no ha pogut venir a explicar-ho perquè fa anys que té problemes de salut i no sap mai quan té un atac o té una decaiguda o una davallada. I això va ser abans d'ahir, per tant no vam tenir temps d'arreglar-ho, però a veure, jo crec que la conferència que farem avui, que ens presenta l'Enric Guillot, que és un conegut vostre, segur, té un llibre aquí fora que hauríeu de tenir tots a la tauleta de nit o a la prestatgeria de la llibreria més important, que és aquest famós llibre gros sobre totes les banderes catalanes que es troben arreu del món, dels segles XV, XVI i XVII, potser tot estirà, potser algun del XVIII, no? No, ja no. Bé, doncs l'Enric Guillot, que quan jo el vaig conèixer, corregeix-me, perquè com veieu estic improvisant, es dedicava a la informàtica, era un informàtic. Per tant, no era un poeta, no era un literat i no era un historiador. Això vol dir que pels informàtics, si hi ha una cosa que no queda bé, el programa no funciona. No és com el programa de l'historiador, que no hi ha res que quedi bé i tot funciona. No? O com el poeta, que no s'entén res però tothom llegeix. No? No, en els informàtics, com alguns enginyers, com alguns arquitectes, si hi ha alguna cosa que no funciona, l'edifici cau, la màquina no rutlla, doncs el programa no funciona. Aleshores ell, amb aquesta mentalitat d'informàtic, de seguida va adonar-se'n que passava alguna cosa en la història a través de les banderes. No pot ser que si hi ha banderes catalanes a Amèrica, moltes, moltíssimes, els catalans no hi haguéssim fet res a Amèrica. I quan va començar a estirar tot el tema de les banderes, doncs és quan el van fotre fora de la feina. Perquè tot s'ha de dir que ell treballava per una empresa espanyola. Jo algun cop n'hem parlat i diu, tu creus que et van fer fora per publicar el llibre? I diu, home, no hi ha cap paper que ho digui, però és curiós que jo publiqui el llibre i em fan fora de la feina. No? Sí, és un perill, és un perill, és un acte delictiu pensar, i és un acte delictiu publicar els teus pensaments en un estat que té una tendència a la tirania, al cop d'estat, a la dictadura, als afusellaments massius, no? Als exilis perpètua, a la confiscació de béns, arxius i biblioteques, doncs sabem que pensar i publicar té un risc. I tot i així, es veu que l'Enric s'ha exiliat a Andorra, allà fins que el senyor Rajoy no demani el número del teu compte bancari, en teoria no has de patir, perquè els andorrans són independents fins que reben una trucada d'un ministeri espanyol que diu, les cuentas de quién, el Guillot, vinga. De moment, jo crec que no ha de patir, tot i que el contingut dels seus llibres, dels seus articles i de les seves conferències és altament perillós pel pensament monolític inquisitorial. Espero que avui gaudiu també d'aquesta seva conferència, que tot i ser un reserva, és un reserva de luxe. És com si el Barça es lesiona algú i diu un moment que entrarà en Ronaldinho. Doncs és una mica el nostre Ronaldinho de la toponímia, dels mapes, de la cartografia i d'una cosa que cada vegada s'ha anat especialitzant més, que és de les banderes catalanes arreu del món i de les anomalies que presenten
i dels indicis i vies d'investigació que es deriven de veure una bandera en un lloc determinat o un altre. Espero que gaudiu de la conferència i li sapigueu perdonar que és Andorra. Se m'escolta bé, no? Bueno, el títol és Anacronismes, anomalies i incongruències històriques del senyal català dels pals. Val? No sé com ho tinc que fer per passar pàgina aquí. Ah, mira. Bueno, el primer que faig és què és un anacronisme, no? Pues és un error que consisteix a suposar esdevingut un fet en una data altra que la seva o error de cronologia. Qualsevol cosa fet o costum, no pròpia del temps al qual es vol referir o incongruent amb el seu ambient. Què és una anomalia? Que no s'ajusta a un tipus considerat com a normal o regular dins d'un sistema. I què és incongruent? Que no convé, que no s'ajusta, que no correspon bé. Bé, aquesta, el que avui us parlaré, que pràcticament tots són imatges, val? Es divideix en tres parts. Llavors, el primer que hem de tenir clar, que us posaré amb imatges que podria haureu vist i altres que he trobat de noves, és que el senyal heràldic català dels pals, el dels comtes de Barcelona, és un senyal català perfectament conegut i reconegut arreu d'Europa, i quan dic l'Europa, la Mediterrània, durant l'edat mitjana i el Renaixement, que certifica, normalment, fets històrics coneguts. Llavors, jo ara us començaré a passar imatges on surt el senyal heràldic català dels pals, val? Amb diferents contextos històrics teòricament reconeguts. Bueno, doncs aniré ràpid, perquè això és la part és per certificar que era un senyal conegut. Doncs aquí tenim al fons el trobador. Pues bueno, evidentment, amb no sé si el rodolí va aquí. No. Bueno, és igual. Sí, sí. Més que res per poder marcar... potser ho veus així? Així? Es veu el rodolí? Sí. Ara sí. Vale. Bueno, pues evidentment, tant al fons com amb aquests rombos, pues ja el senyal heràldic català, no hi ha més història. Aquí tenim una història d'Anglorum, vale, on en una part molt concreta, bueno, pues diu el Raimundo Comes, el comte de Raimon, doncs hi ha un senyal heràldic català. Aquí tenim el Vidal Major, que hi ha diverses imatges, bueno, pues hi ha el rei amb un soldat assegut i torna a aparèixer el senyal heràldic català. Tres quarts del mateix, un jutge, un advocat i un cavaller davant una carpa decorada amb l'escut d'Aragó. Pues, evidentment, el senyal heràldic català està present. Ningú posa en dubte això. Ui, perdoneu, no sé què he tocat. Un altre, el rei Jaume I a cavall, acompanyat del seu exèrcit, i la sobrecota, la bandera, tot és el senyal heràldic català. És el Jaume I, no? Pues, què portarà el senyal heràldic, el seu senyal heràldic? Aquí tenim un mapa, que és de Lukacsar, aquest és del 1327, us l'ensenyo, no sé si l'havíeu vist, però com ara el tinc amb alta resolució, doncs normalment veureu que el que està requadrat en vermell, després us faig l'ampliació. No? Bueno, doncs tenim Barcelona a un costat i Montpellier a l'altre. El senyal. Aquest és un mapa que es va perdre a la Segona Guerra Mundial per un bombardeig. Us ensenyo el que seria la part de llevant espanyol. I què tenim? Pues Montpellier, Perpinyà, Tarragona, Saragossa, Tortosa, València, Mallorca, Alacant, i tots van amb el senyal heràldic català. Evidentment, pues a Montpellier, pues amb aquesta rodona vermella en fons blanc, a Barcelona amb les creus de Sant Jordi i diverses combinacions. Si us fixeu, aquí baix a l'esquerra us he assenyalat un quadrat que no sé ben bé què hi posa, val? Però això està bastant cap endins del Regne de València, ja sortiria del seu territori, i és idèntic a tots els altres que us he ensenyat. I sembla que posa Seguna, Requena, si algú ho sap,
doncs ho apuntarem. Però és un mapa on, a més, aquest mapa marca tots els consolats de mar i, aparentment, si el tinguéssim en color, que es va perdre, perquè la fotografia és en blanc i negre, doncs, tot el que és la Mediterrània, tota sencera, està plena d'aquests senyals que semblen que aquí identifiquem com a catalans, però que poder a Grècia o a Egipte o a Tunísia, quan encara no s'hi havia anat, dius, bueno, doncs deuen marcar territoris poder on els catalans comerciaven o hi tenien una influència. Això és el que no sé què posa aquí, si algú sap llegir, Seguna. Jo he posat Requena perquè em quedava una mica, diguem, amb l'ubicació, però tampoc hi ha que fer-li gaire cas. Bueno, les vespres sicilianes, els vaixells, quan arriben. Aquest és el Libro del Conocimiento, és un llibre del 1350, està escrit en castellà. Bueno, aquest és un senyor que viatjava per tot Europa i descrivia el que veia allà on anava i anava dibuixant el senyal heràldic dels llocs on visitava. Val? Llavors es diu, cinco ciudades grandes, a la mayor de Corona, los reyes, que dicen Saragossa, a la otra le dicen València, a la otra de Tarragona, i a la otra Barcelona i a la otra Tortosa. Quin és el seu senyal heràldic? Aquest. Aquí, aquesta ja l'haureu vist, és l'Ajuntament d'Ulm, del 1370, doncs, bueno, aquests alemans doncs, tenen clar que Catalunya, i aquest era el seu senyal heràldic. Aquest és per al catòlic, el llibre de la creença del Consejo de Jaca, val? Doncs, bueno, evidentment porta un escut amb el seu emblema. Alfons el Magnànim, a l'armorial equestre del Toisó d'Or. Aquest també és el fons, val? El carri triomfal, està dins d'un context que nosaltres reconeixem com català. No, ningú, això no és una incongruència, ni una anomalia, ni res. És, ho tenim clar, no? Un armonial anònim que diu, en alemà, diu Regne de Catalunya. Bueno, doncs aquí el tenim. Això és el triomf de l'emperador Maximilià, doncs tenim Catalunya, però si tirem més endavant, doncs tenim Nàpols, tenim Sicília, tenim Aragó, i tots van amb els pals catalans. Si els volem dir pals aragonesos, doncs bé, no importa. La qüestió és que tots identifiquem què és això. En batalles, no? Batalla de Pavia. Bueno, doncs hi ha un quadre de la batalla de Pavia, fet el 1525, punt després de la batalla, donant un inflament que es guarda en aquest museu. A baix, en groc, està la ubicació, i si ho voleu entrar a internet, doncs aquí teniu el link, on hi ha les tropes catalanes o espanyoles i franceses, i quan amplies, bueno, pues aquests són els tercios espanyoles, vale, amb català, barres catalanes i la creu. Tres quarts del mateix, són banderes catalanes, i aquestes serien les franceses. Això és la catedral de Sant Vito, de Sant Venceslau i de Sant Alberto, vale, i on és aquí baix, aquí us posa prínceps e infants d'Hispània. Vale? I tenim Granada, tenim Sicília, un lleó mirant en sentit contrari, que això la propera xerrada que us faré l'any que ve, si em conviden, serà d'aquest lleó, que tot diríem, bueno, doncs és de León, bueno, aquest no és de León, i el català. I fixeu-vos que el de Castella ja no està amb el títol de prínceps e infants d'Espanya, ja està com a Castella. Aquí ho teniu més ampliat. Bueno, això sí que podria ser un anacronisme, perquè de fet quan a la conquesta de Barbastre, això està fet pràcticament 3-4 segles més tard, però el rei d'Aragó, quan encara no s'havia ajuntat amb el casal català, doncs els aragonesos l'identifiquen perquè la frontera no està clara per entre aquesta senyera, doncs amb el senyal heràldic català. Aquí el tenim. Més, les tendes, aquí tenim a la dreta el rei. Ho ampliem, ho ampliem. Bueno, una termonial que diu Catelogna. Una altra de la batalla de Pavia, si tu amplies les imatges, bueno, aquí... Aquí a l'esquerra tenim una bandera que sembla que té unes ratlles, però a la dreta, clarament, a part de la Galia Imperial i la bandera del papat, doncs això és una bandera catalana.
Un altre, Armorial Alemany, Catalunya. Això és un mapa del Diego Homen, val, del 1550 i poc, bueno, doncs ens ensenya la Barcelona i Granada, doncs això seria Barcelona i això seria Granada. La batalla de l'Illa Terceira, bueno, doncs quan els portuguesos es refugien al final a les Açores, amb una batalla, doncs hi ha unes naus que arriben i hi ha uns terços. Si ampliem, aquestes són les banderes dels terços i aquí a la dreta tenim alguns vaixells. També hi ha que dir que hi ha un vaixell per aquí o dos que porten un castell o de Castella. Però clar, això estem parlant de que aquesta batalla és el 1581. Això, el refectori de Sant Jeroni de la Murtra, si us fixeu, aquest arc, l'han pintat de vermell i groc, i hi ha tota una sèrie de personatges relacionats amb Carles I. No ens entretindrem en dir qui és qui cadascú, però els pals són identificatius dels catalans del comte de Barcelona, i Carles I també era comte de Barcelona. Aquest és l'àngel custodi del Regne de València. Aquí tenim una termonial, on teniu Sicília, Principat de Catalunya, això és el que posa el text aquí dalt. Rei de Mallorca, rei de Nàpols, rei d'Aragó, Menorca, fixeu-vos, ui, me n'he anat, Menorca, veieu aquí baix a l'esquerra, que també té unes barres, perquè les pinten d'aquest color no ho sé, però és... Un altre alemany, Catalonien. Llavors, tota aquesta primera part que hem passat molt ràpid, i hi ha moltes més imatges, és que encara que sembli una obvietat, però hi ha que dir-ho, ara tots tornem a tenir perfectament clar, si és que no ho teníem, que el senyal heràldic català dels pals eren els representatius del comte de Barcelona. I el que és més important, també ho tenien clar tots els seus autors, contemporanis de diverses nacionalitats que van confeccionar tota aquesta documentació gràfica, dibuixos, etcètera. No hem d'oblidar que aquests autors eren gent culta, instruïda i que treballava pels rics i poderosos de l'època, amb la qual cosa, si li presenten un treball visual, aquest senyor, aquests que pagaven, també tenien clar que això era el senyal heràldic català. Vull dir que tothom ho tenia clar. I això era reconegut no sols a Europa, sinó arreu de la Mediterrània. Per tant, podem afirmar que tota aquesta iconografia està descrivint la realitat o veritat històrica del moment. Anem a la segona part. Aquí sí que m'entretindré una mica més. Per cert, aquella... que no sabies descodificar aquella bandera catalana, deia Seguntia, que és Sigüenza. És Sigüenza? Mira, m'agrada molt aquesta. Bé, doncs Sigüenza, en aquest mapa del Carignano, que és molt antic, doncs la descriu com un territori català 100%. Ui, no sé què he fet aquí. Com és que no es veu? No, no, ja està, ja està. Vale. Si fas aquí, fas gros. Pico? Sí, i el segon, aquesta. Ah, perfecte, perfecte. Llavors, havien altres senyals heràldics, diguem-ne, no catalans, contemporanis, als catalans que tinguessin pals, faixes, bandes o barres? Sí. Durant l'edat mitjana i el Renaixement, diguem fora dels països catalans, sí, la veritat és que sí. El que està en negre és el que he desenvolupat una mica, l'altre és molt més extens, i diguem que els gots, el regne de Northúmbria, a Anglaterra, els vikings, el regne d'Arles, la Borgonya, el regne d'Hongria, la República de Venècia i en diverses ciutats del Mediterrani trobem senyals heràldics que podrien dir que som catalans, però que pel context ni ho afirmem ni ho neguem, jo ara personalment. Llavors, comencem amb els gots. No hi llegiré, però diguem que els gots van sortir de la part aquesta nord de Suècia, aquesta és l'illa de Gotland, i teòricament aquests gots, amb el segon dibuix, van entrar a tota la part que seria el que seria la Polònia, van baixar fins al Mar Negre, del Mar Negre van anar els visigots
i els ostrogots es van separar, originalment tot eren gots, uns van anar en una direcció i uns altres van anar en una altra. I al final, doncs, el que nosaltres coneixem com a gots o visigots, doncs, acaben a la península Ibèrica, eh? I hi ha una sèrie de conseqüències. Llavors, aquest és el famós Libro del Conocimiento. I aquest ens explica, aquest senyor, que quan va a Suècia, a la illa de Gotland, ¿vale? Diu, partir d'una ciutat de Bodering, entre una nau i passar a una isla que diuen Gotlàndia. I dibuixa un senyal heràldic. Si us fixeu, aquest senyal heràldic d'aquí, estrany, perquè no sabem si l'original són les barres vermelles que hi ha a la fons o l'original, jo crec que és el retoc, són aquestes barres que han dibuixat en diagonal, algú ha canviat això. Qui ho ha canviat i com? No ho sé, però l'original conté això. Llavors veiem que uns gots, a una illa que es deia Gotland o Gotland, feien servir un senyal heràldic que nosaltres identificaríem perfectament com el nostre. Hi ha un quadre que es titula Els gots atacant Perúixia, que això és un fet que va passar al 543 després de Crist, fet per un tal Benedetto Bonfigli, i llavors es titula El rei got Tòtila assetja Perúixia i decapitació del sant Escolano amb el pastorial enterrament, patatim i patatam. Evidentment, Perúixia és la ciutat aquesta murallada i els gots estan a baix lluitant. Què fa aquest senyor en l'any 1461? Identifica els gots amb els pals catalans i ataca en Perúixia. Seguim. Aquesta és la còpia del primer llibre que hem vist abans. Bueno, doncs hi ha l'illa de Gotland o de Gotlàndia. Doncs ja té unes barres, hi ha horitzontals, hi ha el groc, i diguem que hi ha un negre, un gris fosc o un blau molt fosc, vale, que identifica aquesta illa. Ja s'ha canviat, és una còpia, el text és idèntic al mateix, les banderes que surten ni se n'afegeix una ni se'n treu una altra, però ha canviat una mica de format. Això és a l'Atlas del Cresques, val? El 1375, bueno, doncs l'illa de Gotland, també dita Visby, doncs el Cresques s'hi diu això, un fons groc amb una barra blava. Altres documents que parlen de Gotlàndia, bueno, doncs tenim fons grocs amb barres blaves. Tres quarts, un altre document. Això són les armes imperials de Carles V, on tenim una marca de Gotiani, val, que és aquest escut que teniu aquí baix, i en els pals catalans, i quelcom a dalt que no es veu ben bé què és. Però estem parlant de la marca de Gotiani. Què és la marca de Gotiani? La marca de Gòtia. Abans hem vist al començament i hem passat molt ràpid que els gots arribaran aquí i al igual que fan marques al nord, també fan marques al sud. I la marca catalana és la marca de Gòtia. De fet, Catalunya es va dir Gòtia durant molt de temps. Bueno, molt de temps, segle, segle i mig. Bueno, doncs identifiquen els gots, la marca de gots, amb aquest escut heràldic. Aquesta no la tinc amb alta definició, però aquí posa Gotiani, que si us fixeu és el mateix que aquesta. Tenim ja documents més moderns que aquest és el rei de Gòtia. Fixeu-vos que surt amb un lleó, no és el rei de León, és el rei de Gòtia. En l'apoteòsica heràldica del comtat de Barcelona, a dalt, a l'esquerra, diu Principat de Gotolo, som nosaltres. Aquí ho teniu més ampliat. Comtes de Gotiani. Un altre aspecte, després ho relligarem tot una mica. El regne de Northúmbria, aquest és el primer lloc on van anar a espetegar els vikings, la seva primera atac, diguem, en canvi d'anar cap a l'est, anar cap a l'oest. Aquí hi havia un regne que es deia Northúmbria, la bandera del regne de Northúmbria, és aquesta que tenim aquí a l'esquerra, i això és la nova que van redissenyar a mitjans del segle XX. De fet, si mireu la sèrie Vikings,
que és tan famosa, veureu que a Northúmbria van amb els colors grocs i vermells. Que això té, no entraré en aquest tema, té connexions amb el rei Arturo i que eren parents del rei Arturo i tot, una cosa que després veurem, però no vull entrar-hi. Simplement estem veient senyals heràldics que s'assemblen als catalans, vale? Ubicats a un altre lloc, però que tenen una relació. Aquí tenim un vaixell viking, en aquest cas els pals són grocs i vermells, però els vaixells vikings sempre portaven les banderes ratllades, de molts colors diferents. Aquí tenim un altre, el tapís de Bullux o Bayerux, no sé com es diu exactament, pels vaixells vikings. Aquí si entrem al Wikipedia, vale, perquè m'ho van comentar i jo no ho coneixia, vale, tenim el regne d'Arles, que és un regne que es va establir el 933, i segons la Wikipedia aquest era el seu senyal heràldic. On estava el regne d'Arles? Pues a la Borgonya, tota la part que seria de Marsella, Arles, pues la Baixa Borgonya seria el regne d'Arles. Però és que aquests senyors de Borgonya tenen un senyal heràldic, que són els pals grocs amb bandes blaves, que ens deien que Gotland poder amb pals vermells, altres amb pals blaus o foscos, hereden aquest senyal, i no hem d'oblidar que tota aquesta part havia estat al segle XII de domini català, o era català. Quina és l'original? La catalana, aquesta? Això és una brissura de la catalana és una brissura de Borgonya, però tenen pals. Això al Regne d'Hongria, aquí hi ha una cosa que a mi em va copsar molt, si vosaltres passarem la d'això, aquí dalt teniu l'escut d'Hongria actual, vale? Hi ha una sèrie de reis, la Casa dels Arpats, la Casa d'Ava, la va Orseolo, Bueno, doncs fixeu-vos que Alfons II d'Aragó té una filla que és Constança d'Aragó, que es casa amb un tal Emeric, i a partir d'aquell moment hi ha unes barres en horitzontal, uns pals en horitzontal, amb uns lleons, que són aquests d'aquí. I a partir d'aquell moment ja sempre l'escut d'Hongria apareix amb els pals, amb aquests pals. És casual que sigui arran d'aquest casament d'una princesa aragonesa amb un rei hongarès, que ells s'adoptin això. Llavors, són pels catalans? No ho sé, però hi ha una relació directa. Més tard, la Violant d'Hongria, que seria en Jaume I. Però documentalment no trobareu mai aquests pals en l'escut d'Hongria abans d'aquest casament d'aquí, abans d'aquest Emeric. Evidentment, la tomba de Violant d'Hongria, Violant d'Aragó i Hongria, Venècia, la República de Venècia, arriba a una època que, a part del lleó, pues hi afegeixen els pals catalans. Aquí tenim més exemples. Aquí tenim l'exèrcit del rei Pipín intentant conquistar Venècia. Val? No sé si ho tinc ampliat. No, em sembla que no. Si us fixeu en aquí, aquest és l'exèrcit de Pipín i va amb uns pals catalans i aquests són els venecians que es defensen. Evidentment hi ha altres ciutats del Mediterrani que jo he trobat, com Albània, Creta, Croàcia, Grècia, Hongria, Itàlia, Turquia, on hi ha senyeres o banderes amb els pals catalans. Eren catalans? Evidentment, en principi no, però si surt aquesta senyera, el que sí que segur és que l'utilitzaven a la mateixa època. Aquí us porto un mapa del Pietro Visconti, aquest és força antic, és el 1320. Bueno, doncs aquí tenim us ensenyo una mica la descripció d'aquests jocs, perquè veieu com eren aquests senyals. Bueno, doncs a Durazzo, a l'actual Albània, fixeu que aquí tenim amb un palí a baix i tornem a tenir Durazzo a dalt. Aquí tenim quan els grecs, això és del 1321, quan estaven els almogàvers a Grècia, doncs Tessalònica fa una combinació de la bandera de Bizanci amb els pals catalans. Aquesta torna a ser Durazzo, aquesta torna a ser Tessalònica, fixeu-vos que ara Tessalònica, en canvi de ser groc i vermell, és blanc i vermell, però
no deixa ser, no deixa de ser la mateixa bandera que hem vist abans. De fet, és el mateix autor. El que passa que 4 anys més tard li canvia el color. Aquí sí que podem dir que hi ha una relació directa inequívoca amb els catalans. Això és el mapa que hem vist abans del Carignano. Si ens anem a Grècia, doncs tenim Atenes, Neopàtria, jo les he situat perquè eren els ducats catalans, però tenim Patras, tenim Modona, tenim Nàuplia, i l'ampliació és tal qual com havíem vist abans a Barcelona o a València o a Mallorca. De fet, tot el mapa està ple d'aquests senyals, que aparentment són catalans. Aquí tenim el rei de Bòsnia, tenim el rei de Salònica, això és el Cresques, que tenim la versió francesa i la versió que es guarda a Madrid, tenim diverses ciutats on teòricament van estar els almogàvers, on a part d'una teòrica creu de Sant Jordi hi ha unes banderes amb pals. Evidentment, aquestes en aquest cas han estat retocades, repintades. Fixeu-vos que aquesta aquí de l'esquerra vindria a ser la d'Hongria, el blanc ja no és blanc, és fosc. L'han repintat amb la flor de lis francesa. Aquí en tenim més, evidentment a València, Sevilla, Mallorca, Sardenya, Sicília, aquesta és la Sicília d'Egipte i això és Alexandreta. Això és una pintura del setge de la ciutat de Nissa per les tropes franceses turques. A Nissa, si us fixeu, hi havia senyeres. Croàcia, Split. Fixeu-vos que aquí a Nàpols, a part de tenir castells i la senyera, aquesta senyera és idèntica que aquesta, però sense els castells. Ragusa, actual Croàcia. Més Ragusa. Budapest. Això és Budapest. I aquí, evidentment, al costat, que és el mateix tros, una bandera d'una ciutat, el Bergala, que seria d'Hongria també. Alexandreta, una altra vegada, Trieste, al costat d'Ístia, que és el que ens havia ensenyat abans a la xerrada. Tenim altres territoris, per exemple, la bandera actual de Bretanya, no vull entrar aquí perquè anem a l'últim, que de fet és el títol de la xerrada, però tenim Bretanya, quan s'ajunta amb una princesa catalana, aquesta princesa té aquest escut, i després a l'actual bandera de Bretanya hi fiquen aquests pals. L'única vegada que ha hagut pals amb l'escut de Bretanya va ser quan Anna de Bretanya, filla de Francesc II, ajunta amb el casal català. Hi fiquen, però aquests pals d'aquí baix, que fixeu-vos que són també 9 barres, amb els colors canviats, jo crec que hi ha una relació evident. La bandera de Grècia, la bandera dels Estats Units, la de Grècia és molt moderna. Això no té més. Hi ha altres de Valàquia, no importa. Anem a la tercera part, que és la que ens entretindrà i la que m'agradaria que féssiu preguntes. No sé on està el ratolí. Tancarem això i engegarem el tercer. Llavors, hem vist que el senyal aeri català tothom el reconeix, que hi ha altres banderes a llocs arreu d'Europa i de la Mediterrània que fan semblar coses semblants, que poden tenir relació o no amb Catalunya, però després tenim... Deixeu-me fer això, aquí. Després tenim imatges anacròniques, anòmales o incongruents que condueixen a noves hipòtesis plausibles de la història. Hipòtesis. Llavors, aquí deixem-me que... Això és un tema mental meu, no? Al llarg de la història, els governants civils i religiosos sempre han anat de la mà, retroalimentant-se i sostenint-se mútuament amb l'únic objectiu de romandre amb el poder. Aquesta associació simbiòtica, diguem-ne terrestre-celestial, la de la justificació del seu estatus, ha estat tan forta i entrellaçada que sovint costa i molt de distingir-ne la realitat. Una realitat confosa i difuminada per les diverses veritats històriques per ells creades amb l'únic objectiu de servir els seus interessos. Aviam,
La història de Catalunya actualment està segrestada per la història d'Espanya, la història de Castella, però això no sols ens ha passat a nosaltres. Ha passat arreu. El que mana, tothom sap que reescriu la història, però s'apropia, la reescriu, té els seus escribes i al final, si acabo manant jo, doncs al final faig que un paio m'escrigui que jo vinc de Déu. I el poble s'ho creu i escolta, sóc un referent. Ja no sóc un referent de res, sóc un referent fins i tot celestial. Tinc una sang blava, podríem... Llavors, una cosa és la intel·ligència creadora, Déu, digueu-li com vulgueu, i una altra molt diferent són els déus terrenals creats pels homes al servei dels poderosos. Això ho donaria per molt. Llavors, començarem amb imatges de caire religiós. Aquest és el Temple de Salomó, escrit per un escolàstic francès, on es fa una descripció des d'Adán fins a arribar a Jesucrist, un arbre geològic, i al final s'arriba al Temple de Jerusalem. I aquest senyor francès dibuixa el Temple de Jerusalem amb tots els seus objectes, la menorà, la taula dels pans, l'arca de l'aliança, la xofar, tot està allà dibuixat. Però si us fixeu, els finestrals que he dibuixat, que és la representació del regne de Salomó, a tots els finestrals hi ha aquest senyal. Amb això estem dient que el rei Salomó era català? Déu era català? Però és estrany que amb uns finestrals que no cal posar-hi cap senyal heràldic, aquest francès, que no era català, hi posi aquest senyal. En el mateix llibre, a part dels finestrals aquests, només hi ha un senyal heràldic en tot el llibre i assenyala el primer llibre del regne. De quin regne? No és el català, evidentment, és una cosa bíblica, és una escolàstica, és una cosa religiosa. Doncs l'únic senyal heràldic que apareix del primer llibre del regne és algo molt semblant al senyal heràldic català. El primer regne va ser el català, Adán i Eva era de l'Empordà, però és molt curiós que aparegui això, molt curiós. Per això estem parlant d'hipòtesis. Això és una Hàdaga on Moisès encapçala el seu poble a la fugida d'Egipte. Ja suposo que aquesta ja l'havíeu vist. Moisès porta una bandereta i aquests jueus catalans dibuixen a Moisès amb el senyal heràldic català que coneixien i reconeixien perfectament. Un altre, ja és creuant el Mar Roig, amb la bandera catalana. Més Hàdagas, és la Hàdaga de Barcelona, on en la portada hi ha una sèrie d'escuts, que evidentment són catalans, però està dins d'un àmbit religiós. Religiós. Per què dibuixa aquests escuts, diguem-ne, catalans? Jo, si ara he de recollir els escrits de la Bíblia i dels Evangelis, a la portada, si sóc francès, no posaré la flor de lis. És una absurditat. I si sóc anglès, no hi posaré l'actual bandera d'Anglaterra. No sé si m'explico. Quina necessitat té aquest senyor de ficar aquest senyal en una portada d'un llibre religiós que només serveix per celebrar la Pasqua i recordar com els hebreus, els jueus van poder escapar-se d'Egipte. És una cosa 100% religiosa. Més Hàdagas, amb senyals catalans. Aquí començarem dins de l'àmbit religiós. Fixeu-vos la data del document, 1275-1300. Això són els quatre genets de l'Apocalipsis, però vosaltres ja us heu posat expressament. Hi ha un, dos, tres, quatre i cinc. No eren quatre, són cinc? Aquí n'hi ha cinc. Aquí hi ha un senyor amb un escut, que no hi surt res. Aquest és el fals profeta. Això és quan vindrà al final dels temps, els genets de l'Apocalipsi. Aquí tenim el drac de set caps i la bèstia de set caps. Tots els mals concentrats en aquesta llàmina. El drac, la bèstia, el fals profeta i els cinc genets de l'Apocalipsi. Per això és la còpia en blanc i negre, o almenys així és com les ensenya la Biblioteca Nacional de França, del llibre de l'Apocalipsi, d'aquesta.
És el mateix, eh? Un en color, l'altre sense color. Però aquest és posterior. Ens diuen que és posterior. De fet, és gairebé 50 anys posterior. Què tenim? El mateix, la bèstia, el drac, el fals profeta... Bueno, resulta que ara sí que hi ha quatre genets de l'Apocalipsi. Abans en teníem... no sé què he tocat... Abans en tenien 5, ara en tenim 4. Correcte? I aquest escut que tenim aquí, que abans no es veia, resulta que el justicier, el que vindrà a judicar vius els morts i farà justícia eterna per tots els pecadors, que som nosaltres, va amb un escut. I l'escut que li posa, evidentment, és el català. Si aquest senyor que vindrà a judicar els vius els morts el relacionem amb Jesucrist, bueno, el podem relacionar amb el que vulguem, eh? Però el justicier del temps final, aquest senyor que és anònim però que està escrit en francès, relaciona aquest escut, el català, amb l'Apocalipsis. Abans l'hem vist amb el temple de Salomó, ara amb Apocalipsis. Bueno, seguim. A la pàgina següent, just la pàgina següent, hi ha una llàmina amb aquest dibuix. Aquí el més important és que tenim un altar amb un graal. Un graal, el sang graal, la sang de Crist. Qui hi ha sobre l'altar? El mateix Déu amb la seva sang a dins la copa. Però aquest altar, agafat una mica amb pinces, està sobre quatre columnes vermelles. Evidentment, si li posen tres, potser l'altar cauria de pet a terra, però són vermelles, i hi ha una sèrie d'escuts. N'hi ha tres que us he posat en vermell, que es veuen clarament, i n'hi ha dos que els han pintat esborrat. Què hi ha en aquests escuts? Un és el comte d'Empúries, l'altre és el duc de Cardona i l'altre és el comte d'Urgell. Per què aquest francès, a sota del graal, hi posa aquests escuts? Si abans ens relacionaven el senyalari català amb l'Apocalipsis o amb el temple de Jerusalem, aquí ens relaciona el graal amb uns comtes catalans. Anem a mirar aquells grocs que hi ha. Són barres amb diagonal que han estat esborrades, han estat adulterades. Però aquest senyor no era de Barcelona, no era de Tarragona. Per què fa aquesta relació tan estranya? Què hi pinta el comte d'Empúries allà? Què hi pinta el d'Urgell? Al costat del graal, amb un llibre que parla de l'apocalipsis i de la religió? Més. Aquí tenim el llibre de Judit, això està dins la religiositat hebrea. Bueno, doncs estan a punt de conquistar la ciutat, l'Olefermes rodeja la ciutat, llavors és la Judit, baixa a negociar. Si us fixeu, la Judit porta un vestit a les mànigues, amb ratlles, això no és trivial, ara ho començarem a veure molt, vermelles i grogues, i la soldat que acompanya, perquè és una dona, evidentment, torna a portar el senyal heràldic català. Això està dins d'un llibre que es diu Llibre de les Antigues Històries. A vegades la religió i la història es barreja, ben bé no saps què és el que és. Algunes religiós de caire mític, n'hi ha més, n'hi ha moltes més. Aquí tenim, com ens ha passat abans, una còpia que es conserva del 1488 en blanc i negre. Tenim el rei Artur, aquí tenim el seu senyal heràldic a dalt, que són les tres corones, el que ens ha arribat. Tenim la cadira perillosa, tenim l'Ancelot del Llac, tenim el Graal, tenim la reina Ginebra, aquí dalt és el finestral, i a baix hi ha un escut, que això és modern, on han ficat Biblioteca Regia i té unes flors de lis, que està en el museu i els francesos van ficar allà el seu segell. Això, evidentment, no és del 1488. Però si mirem l'original, és així. És el mateix, el que passa és que
tenim les tres corones, que abans no us les havia ampliat, el rei Artur, aquest és el seu senyal heràldic, està sobre del seu tron, senyal heràldic, tres corones, tres cops rei, això té molta significància. Tenim el Graal, tenim els cavallers, estan menjant, i a sota hi posa un escut. De qui és aquest escut, si l'important és el rei Artur? Per què a la còpia... Perdoneu. Per què a la còpia es borra en aquest senyal heràldic? Que els hi sobrava? Què és l'important del rei Artur? La buscada del Graal, que és el Graal, és una altra història, però s'identifica en principi amb aquest cupó. Si és la sang de Crist, abans hem vist, com a l'Apocalipsis, o com a Jerusalem, al temple, o com a... torna a aparèixer aquest senyal heràldic. En altres pàgines del mateix document, a l'original tenim el senyal heràldic català, amb la còpia ja desaparegut, però està datat amb el mateix any. A la Biblioteca Francesa és el mateix any. Vull dir que va haver un senyor, que si tots dos fossin originals, un el feia amb l'escut i l'altre sense, que és una absurditat. A més, evidentment, aquest es veu més antic, que no passa això que l'han serigrafiat i es veu més modern. Però en aquest tenim el senyal heràldic català, en aquí els hi sobra. El rei Artur amb els seus cavallers sortint de Camelot. Abans hem vist Alfons el Magnànim, hem vist una sèrie de reis, cony, doncs Artur, Artús, perquè en català és Artús, què porta? No era anglès aquest paio? Estem dins la mitologia, a vegades la mitologia i les religions es confonen, i uns venen dels altres i s'influencien. Recreació del castell de la Fada Morgana. El castell de la Fada Morgana, i aquí l'ataquen al castell. Els cavallers porten escuts catalans, estan atacant a la Fada Morgana, que és molt dolenta. Això es conserva a València. Penthisilea, reina de les Amazones. Tenim el rei Artús, que té els seus 12 cavallers, i tenim la reina de les Amazones, que tenia les seves 12 cavalleresses, si és que es diu així. Eren 12, com els apòstols, com els signes del zodiaco, com les tribus d'Israel, com els treballs d'Hèrcules. El 12, més el 13, que és el prohibit, perquè el 13 porta mala sort, i més si és dimarts. Però hi ha un zodiaco, i Jesús és el 13, la reina és la 13, l'Artús és el 13. Tot això és simbologia, que com a simbòlicament es pot interpretar el que vulguis. Doncs igual que abans l'Artur l'hem vist, doncs mira, l'Arturessa, per dir-ho així, també va igual. I tot això són autors estrangers, que li podien haver posat qualsevol altre senyal heràldic o no haver-li posat. Les Amazones arriben a Troia perquè van ajudar els troians per lluitar contra els grecs. Fixeu-vos amb el vestit de la reina Penthisilea, fixeu-vos amb aquest escut de Troia i fixeu-vos amb un soldat troià que en aquest cas ens porta el de Borgonya, que era el que havíem vist abans, que no sabia si era vermell o blau, l'escut. Porta aquí la bandera catalana, això és una bandera catalana. No és un cinturó, és una bandera catalana. La reina aliada als reis de Troia, lluitant contra els grecs. Fixeu-vos que totes les amazones, totes van amb vestits ratllats. I concretament la reina amb els colors catalans, que coincideix. Ara és quan ens hem de començar a preguntar, dins de tot aquest batibull, què és la sang real, la sang blava, la sang de Crist, la recerca del Graal, el Déu vol, per designi diví, escollit per Déu, el poble escollit, tot això és una Macedònia impressionant. Però
la frontera entre el terrestre i celestial és molt difícil, eh? És una nebulosa d'interessos coexistents entre els que manaven a l'època. Imatges de caràcter històric. Això està fet al segle XVI, però és la batalla d'Alexandre el Gran. Evidentment, milers d'anys abans. Però aquest senyor, aquesta gran batalla, aquests són els exèrcits macedonis d'Alexandre el Gran. Bueno, pues, com és de caire històric, tot i que no és contemporani, pues, Alexandre el Gran anava amb unes banderes, diguem-ne, semblants a les catalanes. Això és un altre, que és l'exèrcit macedoni d'Alexandre el Gran enfrontant-se a l'exèrcit indi. Bueno, pues, aquí tenim Alexandre el Gran, aquest sí que és Alexandre, vestit de català, i aquests són els indis, amb els seus elefants, el no sé què. No li calia haver posat aquestes barres per explicar això, però li posen aquestes barres. El rei Pirus d'Epir, conquistador de Macedònia. Bueno, doncs el rei Pirus d'Epir, fixeu-vos, podrien haver ficat flors de lis. Vostè podria dir, home, això sembla que és el lleó d'Anglaterra. Bueno, potser sí, però és que n'hi ha tantes. La guerra de Troia. Els grecs arriben a la costa i els troians els esperen a la costa. Va amb la bandera catalana. Abans la reina de les Amazones, que també anava a la bandera catalana, era aliada de Troia. Els troians ens els pinten amb banderes catalanes. Diversos documents de diverses èpoques. Si ampliem Troia i el campament dels grecs, què tenim? Doncs que els troians anaven amb això. És de caràcter històric, ja no. Poder fins i tot mitològic o legendari, vés a saber com va ser la batalla de Troia. I si van ficar un cavall de fusta amb uns guerrers a dins. Setge d'Aquiles a la ciutat de Linesus, aliats de Troia. Doncs els aliats de Troia tornen a anar amb banderes catalanes. Aquí n'hi ha molts, això és Aníbal passant al Mont Jovis, a l'escala, a l'Empordà, aquest és l'Aníbal. Amb quina bandera va l'Aníbal Barca, el cartaginès? Ja no és l'Alexandre el Gran, és l'Aníbal. Aníbal Barca, travessant els Alps, encara li queden uns elefants, diu que només van arribar un o dos. La batalla del llac Trasimenus, on Aníbal Barca derrota els romans. Fixeu-vos que l'Aníbal Barca va amb pals vermells, però els romans van amb pals negres. Però els romans no tenien aquella àguila imperial, aquella àguila daurada amb fons vermell. Batalla de Nola entre Aníbal Barca i Marco Claudio Marcelo. Aníbal Barca, Marco Claudio Marcelo. I més, fixeu-vos, aquest és batalla i setge d'Aníbal Barca en una ciutat italiana, després de la gran victòria contra els romans a la batalla de Cannae. Mireu quina bandera porta. Ja no són els escuts, ja és la bandera. Segueixen conquistant. Això és acord de pau. N'hi ha molts més d'imatges. Acord de pau entre Publi Corneli Escipió, l'africà, entrant a Cartago el 203 abans de Crist, amb els cartaginesos. Hi ha un acord de pau, que hi teniu els dos, entren, però després arriba Aníbal Barca, trenca el pacte signat cremant les naus romanes. Les naus romanes cremant, i Aníbal Barca que entra amb les seves senyeres, diguem-ho així. Aquest és Juli César. Això està al castell de Biule, al nord de Montemban, a la Garona, a l'Occitània, a França. Això és un castell on s'hi dibuixen una sèrie de personatges històrics. Fixeu-vos que en el fons de Juli César, que està en primer pla, hi ha unes banderes, que no són cortines, són banderes, són panors. I tenim a Juli César. Però és que també tenim a Héctor,
el príncep de la Guerra de Troia, que ja l'havíem vist molt abans, hi ha Carlemany, i tots estan aquí amb el fons, amb aquestes banderes. Aquest ja l'heu vist, això són uns màrtirs cristians que van tenir un... Els romans els van agafar i al final els van acabar martiritzant. El soldat romà que els custodia van pals. Setge de la ciutat d'Aleix, això és el 52 abans de Crist. Quines banderes porten els atacants? Aquests són els exèrcits romans de Juli César. Evidentment, això és del segle XVI, és molt posterior a quan van passar els fets. Però aquests senyors, tota aquesta gent, tots aquests autors, interpreten que aquest senyal és, deu ser molt important perquè el porten tots. Tots el porten. L'àguila de dos caps, això evidentment ja és de Carles I, els romans no duien una àguila bicèfala, els bizantins sí. Això és l'emperador Carlemany sortint d'Aquisgrà amb el seu exèrcit acompanyat del senyal dels pals a les banderes i escuts dels seus cavallers i soldats. Surten d'Aquisgrà i van cap a Espanya. Tornem a tenir Carlemany. Això és la còpia del Liber Jacobus, aquell que van robar a Galícia, que és l'original. 150 anys més tard es fa una còpia que aquesta es conserva a Salamanca, on surt el mateix, Carlemany en la seva tropa sortint d'Aquisgrà camí cap a Espanya, però en les originals i en les còpies posteriors a aquest que veieu aquí, sempre va amb una creu, que és la de l'Església, la de Roma, la dels cristians, però amb aquesta en concret li fiquen aquestes banderoles. Aquí ho tenim ampliat. Aquest és el santuari de Carlemany. Fixeu-vos els arcs ratllats, semblen visigots, si us aneu a la mezquita de Còrdoba els teniu en vermell i blanc. Aquest és el sarcòfag de Carlemany, on hi ha uns plafons de plata. En aquests plafons s'explica moments històrics de Carlemany, quan va a Pamplona, quan va no sé què, i si els ampliem una mica en alguns... Tenim el plafó que descriu l'escena on la mà de Déu assenyala d'entre els cavallers de Carles que cauran a la batalla. O sigui, no us morireu, però tu us ha tocat. Morireu, la mà de Déu assenyala. Fixeu-vos, aquí dalt, quin era el panó de Carlemany. Aquí no es veu tan bé, aquí a la seva esquerra, però una bandera amb ratlles, que ens coincideix molt amb això, que és molt posterior. Un altre plafó que descriu l'escena on Carlemany està assegut en una tenda amb tres joves cavallers i és on floreixen les llances dels mercats per Déu. Qui es morirà? El que la seva llança floreixi. Tranquil, et moriràs però te'n vas un cel de puta mare, però tu ho pringues. Llavors es floreixen i aquí hi ha uns estendards de Carlemany, que són unes banderes ratllades. Sempre ens deien que portaven el Sant Denís, aquelles flametes amb aquell sol... Però si tu en vas als originals de Carlemany, aquí no hi ha Sant Denís per ningú lloc. Carlemany era català. Conquesta de Jerusalem a la primera creuada. Això, tot el que veieu que és gran conquista d'ultramar, està parlant de les creuades. Hi ha un cavaller que porta un escut, que porta... amb el senyal heràldic català. Conquesta de Jerusalem a la primera creuada. Aquí tenim aquell gravat que havíem vist abans on els finestrals estaven amb el senyal heràldic. Aquí no hi ha res, una vidriera, hi ha una cosa negra. Però hi ha uns soldats que puixen la muralla i estan atacant la ciutat de Jerusalem. Fixeu-vos que aquí han dibuixat fins i tot Jesucrist amb una creu, és la ciutat santa, l'hem de recuperar. Quan tu mires el que hi ha aquí, tenim els escuts dels Bló, els d'Hongria, els de Châtillon, els de França, els de Catalunya, els de Lorena, els de Flandes, una creuada, però el senyal heràldic català hi és.
us ompliu una mica més. Ramon Llull. Ramon Llull té la determinació d'anar a convertir a tots els musulmans. Llavors és anada a Tunísia de Ramon Llull. Bueno, Ramon Llull, això és el Mediterrani, surt d'aquí, de Catalunya, de Mallorca, surt, hi ha una creu, poder és perquè és cristiana, i arriba a Tunísia, i a Tunísia els fot el sermó i estan aquí discutint. Quines dues banderes hi ha a Tunísia? La mitja lluna i la catalana. Aquí encara no havíem conquistat Tunís. Què fa aquesta bandera aquí? És els musulmans, també. Els jueus la fan servir, els cristians la fan servir, ja ho hem vist, en diversos contextos, la mitologia la fa servir, però és que els musulmans, cony, també és nostra, és la nostra bandera. No li han posat la bandera com ara quan va un president a un altre país, que veus tu, el president italià se'n va als Estats Units, hi ha la bandera dels Estats Units i la bandera d'Itàlia, aquí hi ha els dos representants, les banderetes, no. Això són les banderes de Tunísia. Saladí amb el seu exèrcit. Un cop han conquistat Jerusalem, l'exèrcit de Saladí, quina bandera porta? Què hi ha en aquest escut? Mira que podia haver posat mitges llunes, i tots ens quedaven la mar de tranquils. I no està fet cap d'aquests, està fet per catalans. Això és la tomba del Masoveu de Saladí. Fixeu-vos la ratlladura que té aquests murs. Pals, barres, línies, la senyera catalana, el mausoleu a dins. Això és una senyera catalana? No, però hi ha uns pals. Aquí estem entrant en una altra dimensió. La mezquita de Còrdoba, que us comentava abans, que els entesos diuen que està influenciada per l'art visigot. I amb un temple islàmic, musulman, com no poden fer la representació gràfica ni d'àngels ni de déus, representen a Déu amb la divinitat amb aquestes barres. Això és un senyal heràldic català? Home, doncs no. Però és que el senyal heràldic català, stricto sensu, el trobem a l'heràldica. Però d'on ve aquest senyal heràldic català? Més, setge d'Antioquia, la primera creuada, el comte de Provença. Però és que els musulmans, a Antioquia, tenen dues banderetes. Una és la musulmana i l'altra, ja ho havíem vist abans amb Saladí. De qui era? Aquests pals de qui eren? Per què tothom l'utilitzava? Per què tothom el volia? Sembla ser que a tothom li feia gràcia portar això. Aquest és un llibre fantàstic, es diu La caiguda de Constantinople, el 1453. Està escrit en grec, el document és del 1577, teòricament 120 anys més tard de la caiguda. Soldats de Constantinople, vaixells dels musulmans que l'estan assetjant. En aquest gravat, Constantinople ha caigut, falten gravats, el rei ha mort, l'han enterrat, però ressuscita, i el poble de Constantinople surt, cony, ha ressuscitat el rei. A què us sona això, que ressuscita un rei? Quina és la frontera de la realitat? Perquè una cosa és el religiós i una altra cosa és l'històric. Les banderes de Constantinople. Mira que no calia ni posar banderes, però li han posat. Els defensors de Constantinople. Home, em podria dir, és que són blaves. Hi ha ratlles, l'important és que hi hagi ratlles i pals. Llavors, ara m'agradaria que preguntéssiu coses, perquè jo us deixo anar aquí una parrafada i us dic, on estem ara? On estem en aquest lloc? On ens has portat?
Doncs anem a llegir les conclusions. A la primera part de la presentació hem pogut constatar que el senyor Heraldi Català era el conegut per tothom. A la segona part hem vist fets contemporanis de llocs i ciutats on fan servir senyals heràldics que podrien ser influenciats pels catalans o no, però que són contemporanis als catalans i també tenen pals i barres. Us ho dic perquè si abans hem vist el Temple de Jerusalem amb el senyal heràldic català, vosaltres em podríeu dir, oh, és que els vikings també ho feien servir. És viking això? Bueno, potser sí, o potser no. I a la tercera part us he presentat un seguit d'imatges anacròniques, anòmales, fora de temps o de context, que cap dels que estem veient-les no ens quadra amb la historiografia oficial. El senyal heràldic català, diguem-ho així, està present en el Temple de Salomó, a l'Apocalipsi de Sant Joan, amb Moisès, amb el rei Artur, amb Alexandre el Gran, amb la ciutat de Troia i tots els seus aliats, amb Aníbal Barca, amb Juli César, amb Carlemany, amb Saladí, amb Túnez, amb les Creuades, amb la caiguda de Constantinople, i jo només us he ensenyat unes quantes, però tinc tots els patriarques d'Israel amb la bandera catalana. Tots, sense excepció. Per què li dibuixen això? De fet, no calia dibuixar-ho. Si a tu et diuen aquest és el rei Salomó, bueno, encara que surti o no surti amb una senyera, és el rei Salomó, és el de la Bíblia, ja està identificat. Però li posen aquest senyal. I el que us dic és que aquestes imatges que jo us he portat són una petita mostra de la munió d'imatges que estic encara recopilant. O sigui, no és sols en principi un senyal per identificar els catalans, sinó també per identificar de forma transversal els jueus, els musulmans i els cristians, en tota mena de personalitats. I aquestes són les religions del llibre. Aquest senyal és de prestigi, si no, no li posarien. Els autors eren persones cultes i instruïdes i no eren uns indocumentats. I si aquestes imatges, perquè ara comencem a fer preguntes, no fossin anacròniques? I si aquests personatges reals, que ens diuen que són reals, que van passar a la història, potser no eren així i potser se'ls han inventat, realment estiguessin fent servir aquest senyal? Nosaltres l'hem heretat d'ells, ens ha vingut, com la llengua, com la religió, que té influència de tot arreu. Aquí sóc una mica... Era Aníbal Barca català, i Juli César, i Moisès, i Saladí, i el rei Artús. Era el senyal heràldic català un senyal original dels catalans o, per contra, l'hem heretat d'un passat remot? Diguem remot perquè no ho sabem ben bé. I si aquest senyal és més antic del que ens pensàvem i hagués estat usat massivament, us dic, per una munió de pobles, cultures i religions d'arreu de l'antiguitat, fixa't que dic pobles i cultures. Si la fan servir els egipcis, ja no estem parlant de les religions del llibre. I la fan servir. I extensament. El que passa és que ho fan amb pedra. Hi ha un fil conductor o d'Ariana amb aquest senyal dels pals que ens ha arribat, que és un senyal heràldic que no parla, no diu res. Un lleó, el león, un castell, el castillo, un puig, no sé què, però surt un puig. Però el senyal heràldic català no parla, no parla. Que és un tio que va fer així, estic cansat. Va baixar els quatre dits, m'agrada. No parla, però el fan servir tots. I el veiem que es fan servir en un context religiós, en un context mitològic, en un context històric. Vol dir que era algo important. Si la bandera actualment del Vaticà és groga i vermella, abans era groga i blanca, abans era groga i vermella, com la d'Andorra, que després s'hi va afegir el blau de França. L'Església la feia servir. Té l'umbraculum, que també fa servir els grocs i vermells, amb barres. Que quan arriba el pum, l'aixequen, està el papa, s'aixeca a les basíliques. Està en un context religiós, per què fan servir això? Si la religió i el poder costa... De fet, és el mateix, la religió i el poder terrenal s'entrellacen i són aliats,
i uns retroalimenten, i tu ets emperador perquè jo, papa, t'he fet emperador, i jo protegiré la teva església, estan en una associació. En una associació. Però això passa aquí, i passa als països musulmans, on hi ha una llei islàmica, hi ha una associació entre poder i religió. I potser, dic tonteries, els xamans, reforçaven el cap de la tribu, digue'm què veus, guanyarem la batalla, obriran allà. Hi ha una associació del poder del capdill amb aquell xaman que veu coses, que no dic que no les veig, però que intueix, és religiós, és místic. I jo com a soldat aquest, conxa, aquest és el meu jefe, i el xaman diu que hem d'anar, guanyarem tu, anem-hi. He de creure en algú, jo tinc que creure en algú, tots creiem en algú. Tots creiem en funció de la nostra veritat, que la realitat en pot ser una altra. Què significa o què o a qui representa aquest senyal dels pals? Significa algú que no parla? Significa algú? Podria ser que a part de la censura contra Catalunya existi també una censura global molt més extensa i directada en el temps que afectés a bona part de la història de la humanitat? Llavors, això no surt a la presentació, però els pals catalans, que ens hem heredat nosaltres, és la representació gràfica de Déu. De Déu, i que cadascú entengui Déu per el que vulgui. La representació gràfica de Jesucrist és l'imatge de Jesucrist, o la creu, no? I la dels musulmans ara entenem que és la mitja lluna, encara que era bizantina, però és igual, la mitja lluna, no? I la dels hebreus tenen la creu de David, no? Doncs les tres religions del llibre tenen aquest símbol comú, que és Déu, després quan es van separar entre els uns i els altres, que cadascú agafa la seva part de poder, doncs ja es van fent els altres senyals, ja se'ls van adaptant, els van readaptant, Els cristians voten. Déu, era un enviat de Déu, era un fill de Déu, feia miracles, no, tot es vota. Les dones poden ser capellanes? No, no poden ser capellanes. Tot es vota, tot se readapta. Però això, ja us dic ara, que és una representació de Déu. El Déu cristià, el Déu musulmà, el Déu hebreu, el Déu egipci, tots la fan servir. Tots. I quan us dic tots, és tots. El que passa és que ara us he presentat he fet una mica de trampa, perquè primer us ensenyo els catalans, Regne de Catalunya, i veus les quatre barres. Després us ensenyo la religió, hòstia, per què aquests tios posen això aquí? I després us trec la mitologia, i diu, bueno, hi ha religió, és mitologia, què és nassos, això? I tot aquest batibull, que és pel control del poder, tots estan d'acord amb aquest senyal, que a més és un senyal que s'ha d'amagar, perquè quan van canviant els poders, diu, hòstia, no, a la còpia hi ha això fora. I no està fet per autors catalans, de la seva. Deia, bueno, el Messi és català, tenia un tataravi que, escolta tu, era de Lleida. El Messi català. No, no estem parlant d'això. Estem parlant que hi ha un senyal que no parla però que fa servir tothom en tots els àmbits i en totes les cultures. Si voleu preguntar... Voldria donar una aportació que em sap greu no poder donar detalls. Se sent? Sí? Sí. Bé, doncs una vegada vaig llegir en un diari d'aquí d'un arqueòleg de Sabadell on parlava, ell deduïa, no podia certificar-ho, però deduïa que amb la creació de la ceràmica... Sí, senyor, la ceràmica ibera. Doncs que hi havia com un gràfic recurrent posar una ratlla... Sí, senyor. I que llavors ell pensava que això havia transcendit, o sigui, els anys de veure-ho, això avalaven un ús d'identificació d'algunes coses, no? No sé si això es podria...
Sí, sí, ho tinc, ho tinc. Això hi ha un llibre que sortirà, espero que aviat, que es diu El senyal de Déu, i aparquem totes les cultures d'arreu del món. Em feia les asiàtiques, perquè no tinc coneixement, però surt la ceràmica ibera. Però, per exemple, ara jo us explico. L'home d'Otzi, aquell que van trobar fa 5.000 anys allà als Alps, que es van estar disputant si era italià o no era italià, qui se'l quedava, té una sèrie de tatuatges al cos. Els tatuatges que es feia una ferideta amb una pedra o amb el que sigui, si fregava carbó, i allò quan cicatrissava quedava el dibuix. Bé, a part de dues creus, aquest senyor, la part del cos que es va trobar, està ple de tatuatges que són pals. 3 pals, 4 pals, 5 pals. I majoritàriament aquests pals estan a les articulacions, perquè es pensa que aquest senyor tenia artritis, artrosis, i ell pensava que ficant-se aquest símbol religiós o aquests símbols, jo dic religiós però diguem mitològic o creença, vale, pues li millorava la circulació, podia fer els moviments. Llavors els que han estudiat aquest home diuen que forma part d'un rito màgico curatiu. Si a mi em fes mal el cap, doncs m'hagués pintat aquí el cap, aquests palets en carbó. Però com si aquest senyor li feia mal les articulacions, s'ho pintava ja majoritàriament on havia les articulacions. Si vosaltres mireu los 12 trabajos de Jacob, ai, los trabajos de Jacob, el Jacob era un paio que arriba a un lloc on hi ha un senyor que té moltes cabres i, escolta, té una filla molt maca, molt maca. Aquesta m'agrada a tu. I se'n va el seu pare i diu, que m'agrada la teva filla. I el pare se'l mira i em vull casar amb ella. Què em dones? No tinc res. Bueno, doncs treballa 7 anys per mi. I què tinc a fer? Doncs me cuides les cabres, que jo estic a la tenda fumant la cachimba. Tu treballa, que jo sóc el jefe. Al cap de 7 anys, de cuidar les cabres, els labradors, no sé què, se'n va i diu, la teva filla. I l'home diu, aquí la tens. No és aquesta la que vull, el que vull és aquella. Sí, però aquesta és la germana gran, i primer es casa la gran. Hòstia puta. Però és que m'agrada l'altra. Bueno, tu te cases. Bueno, es casa. Diu, i per l'altra, 7 anys més. Quina carbontina. Vinga, cuida cabres. Això ho expliquen els hebreus, està als llibres, s'ho diu. I quan passen els 7 anys, ara veureu on vaig a parar, quan passen els 7 anys, l'altra, aquí la tens. Ja tenia dos esclaves, que també s'hi va casar, va tenir 4 dones, amb fills per tot arreu. Bueno, doncs me'n vaig. Adéu, noi, que tinguis bon pa. Bueno, donem unes cabres, perquè clar, tinc les esclaves, els fills, les 4 dones, necessito. Quin és l'ajuar? Diu, l'ajuar? Quin ajuar? No hem parlat d'ajuars. Tu has treballat per una filla, té una. Has treballat per l'altra, té l'altra. Hosti, però jo, no, són meves, les cabres són meves, el ramat és meu. Marxa, a menjar pedres al desert. Dic jo, que devia ser alguna cosa així. Bueno, i què tinc que fer perquè em donis unes cabres? 7, doncs mira, 7 anys més. El Jacob, mira que tenia paciència, aquest paio, va i es posa a treballar 7 anys més. Però et poso una condició. Només, perquè quantes me'n dones? 10, 15, 20, 50? Diu que en tenia unes 4.000. Només t'enduràs les cabres que siguin tacades, que tinguin taques. Les que siguin monocolor, no te les endús. Només les tacades. Es mira el ramat. Si només n'hi ha 2 o 3. Noi, aquest és el tracte. L'acceptes? I diu, l'accepto. Llavors se'ns expliquen els jueus que el Jacob el que fa és, hi ha un abeurador on van les cabres a beure. I en aquest abeurador ell pela 4 troncs de pollancre. Els pela. I els clava a terra. De fet, el gravat que tinc està posant ja l'últim tronc, els altres estan clavats, els 4 pals de la senyera, és igual, els planta a terra. I això fa un efecte miraculós, que és, quan les cabres arriben a l'abeurador, no sols beuen aigua, perquè evidentment van a beure aigua, sinó, escolta, forniquen allà mateix, unes amb les altres, és un frenesi sexual, potser en canvi d'un viagra s'hauries de posar una senyera al costat del llit, no ho sé, tonteries. Però el resultat és que totes les cabres que neixen, que han fecundat en aquell abeurador on hi ha els 4 troncs de pollancre, surten tacades.
hosti tu, ha fet un miracle a les quatre barres. Un miracle. Però el seu sogre ni s'entera, encara deu estar fumant allà a la tenda, saps? I quan passen els 7 anys, diu, ai, que me'n vaig. Va, anem a mirar les cabres. I arriba el paio i diu, si totes són tacades, pràcticament. No? Aquest és el pacte. Eh? Com s'ho ha fet aquest fill de sa mare, saps? Vinga, noies, que ens n'anem, tu, a les cabres. L'altre ens queda, conya, a veure si m'he de posar jo a treballar. Doncs pues no et deixo marxar. I això segueix. Jacob s'escapa, emborratxen el pare, de nit se'n van, troba l'esclera de Jacob, dorm a la pedra que d'Eston que tenen a Escòcia, i això segueix. Després lluita amb l'Àngel, tot això segueix. Però fixeu-vos que en quatre troncs de pollancre posats de forma vertical, els hebreus creuen que Jacob va fer un miracle. Déu el va ajudar. Doncs això que us ensenyem aquí és una versió gràfica perquè tothom ho entengui, però hi ha moltes altres històries relacionades amb això. Llavors hi ha els cibers, hi ha els egipcis. D'on es va escapar Moisés? D'Egipte. Oh, és quina casualitat. Hi ha els grecs, hi ha els macedonis, hi ha els babilonis, i tots la fan servir. Evidentment, no sota un format exclusiu d'un drap amb quatre barres pintades. Hi ha columnes, estan en els edificis, hi ha gravats. I és un món molt extens. I els catalans, penso jo, que l'hem heretat. I ara la tenim com a nostra i la vam estendre o la vam utilitzar perquè teníem dret d'utilitzar-la. Perquè quan surt l'heràldica, el que no es va donar el cas és que tots volguessin anar, i ara m'ho invento, amb un lleó. No, no, el lleó és meu, no, no, el lleó és meu, no, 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 tots volem el lleó, bueno, el teu lleó serà blau, el meu gros, sí, però tots amb el lleó, ningú vol res més, tots volem lleons. No, un s'agafa una flor de lis, l'altre un lleó, l'altre un castell, l'altre... Identifiquen inequívocament com un nom i uns cognoms, però la senyera de Catalunya ja la feien servir tothom, després se l'intenta quedar a l'església, el poder terrenal se l'intenta quedar, i després, de qui és això? No, és una bandera aragonesa, ara ja no és ni catalana, saps què vull dir? D'Aragón, bueno, doncs d'Aragón, no passa res. Però hi ha tota una simbologia darrere, místico-religiosa, ocultista, digueu-li com vulgueu, no importa el nom no fa la cosa. I és la senyera de Catalunya. I ja us dic ara que és la representació de la deïtat. De fet, i ja no avançaré més perquè si no quan surti el llibre no us el comprareu, quatre barres, tens el Déu Pare, la Deessa Mare, el Déu Fill i la Deessa Filla. Un menhir de la prehistòria, un bloc de roca, que abans eren antropomòrfics, vol dir que dibuixaven la cara d'un senyor, així, amb un cincell, que amb el temps s'ha desfigurat. Però allò és un déu. A l'obelisc que hi ha a Roma és el fal·lus d'Osiris. Un fal·lus d'Osiris egipci en meitat del Vaticà, que a més està rodejat d'una rodoneta que sembla que sé que és un... Em fiques la clau, no? És una vulva. I el Vaticà té això. Que no tenia una creu per posar enmig de la plaça del Vaticà, que es va tenir que anar a Egipte a portar obeliscos. Perquè un pal, una columna, és una deïtat. En l'antiguitat, quatre pals, posats així, són quatre déus, els quatre déus principals. De molts. Ara, en el cristianisme, en tenim tres, pare, fill i Espírit Sant. Han quedat els dos mascles, la família ha desaparegut, ha quedat un colom fecundador. No vull faltar el respecte a ningú, però és un miracle. I el quart ha desaparegut. A la Índia tenen el Trimurti. Tot 3, 4, 3, 4, i tot va de lluny. Ens ha arribat, ha evolucionat, l'hem readaptat, després han vingut messies, han vingut profetes, han vingut no sé què, el poder l'ho ha adaptat, ho hem assimilat, i al final tenim el que tenim i cadascú interpreta el que vulgui. Torno a xerrar molt, si algú vol fer més preguntes.
una cosa que ja l'has tractat tu en diferents conferències, les marques, els pals catalans en l'osri congelat a Suïssa, que era molt interessant. El fet de que els colors papals són els mateixos i de la Guàrdia Suïssa, i pues, esmentat el dels jueus, el que passa que amb els hebreus, he fet una col·lecció a la Viquipèdia, tinc unes 3 o 4 hagadàs que a la travessa del Mar Roig en Moisès porta les 4 dades. Sí, les hem vist, les hem vist. Sí, sí, bueno, però vull dir, hi ha una col·lecció, hi ha una a la Library, hi ha una altra de Grado, hi ha la Hagadà de Catalunya, o sigui, totes les hagadàs, o sigui, hauries de posar una llista de hagadàs amb els colors dels jueus catalans que els prenen com a seus, no? La majoria de coses les has dit i tal, només remarcar-lo dels colors papals, els colors papals són els mateixos, en relació amb Déu, amb el que dius, el de l'Osri aquell, no sé si el nom és exactament aquest, però vas fer una xerrada amb les marques que té les quatre barres, i bueno, els jueus ja et dic, n'hi ha. Els estic recopilant, hi ha mitja dotzena que tenen el Moisès amb la Hagadà travessant el Mar Roig i tal, amb les quatre barres. Sí, sí, la de Hàdaga, la de Sarajevo, la de Barcelona, la Cisner Hàdaga, tots aquests llibres de celebració de la Pasqua Hebrea, doncs, fet per catalans, porten aquest senyal heràldic. Digue'm. Bon dia, perdoneu, que faré una referència personal. Acabes de demostrar científicament que el que diu el meu ADN és cert. La meva filla gran em va regalar un test d'ADN i jo sóc un 95% ibèric i un 5% escandinau, o got. El meu avi era alt, amb els ulls clars, la meva filla petita és alta, rossa, amb els ulls clars. Us convido a que feu el test d'ADN i descobriu el vostre origen. Quedarà demostrat alguna cosa. Jo, sobre l'ADN, s'ha fet l'ADN de Tutankamon. La famosa tomba de Tutankamon amb tots els seus tresors, s'ha fet l'ADN. D'on era Tutankamon? D'on diu que és el CDN? Em sembla que era el 96% del seu ADN és Iber. Com la majoria de nosaltres, suposo. Què vol dir? Que Tutankamon era català? Però era Iber, com nosaltres. Com tot el Llevant, com tot el Pirineu, com tot Occitània. Per fer el repàs dels personatges històrics que també portaven aquestes senyals, has utilitzat unes imatges que portaven una datació en el peu i la majoria estava en 1200, 1300, 1400. Per tant, res té a veure què podrien haver tingut aquells en el seu moment i la representació posterior que es plasma en la grafia. No? La pregunta, si en totes les que tu has trobat, de les més antigues, continua els mateixos tipus de senyal o, pel contrari, només en un període concret es reprodueixen. I te posaré només un exemple. Quan es troba l'origen del romànic, el que es veu és que els mestres que saben fer aquell tipus de construcció necessiten un temps per fer-la i l'estil i la pràctica un temps per expandir-se. En el tema de dibuixos, en el moment concret en què tu has portat, passa exactament el mateix. La quantitat de gent preparada per poder fer aquest tipus de miniatures o aquest tipus de dibuixos, doncs és limitada, no és com ara, no? I per tant la capacitat de reproduir aquelles imatges
està molt ben definida, almenys tal com tu la portes, en 200-300 anys. No voldria dir, no podria ser que aquells que saben fer-ho i que ensenyen altres a fer-ho entenen una iconografia assajada, coneguda, emprada, a última hora la que utilitzen i la van reproduint i ja està, i ahí s'ha acabat tot. Perquè és la que coneixen, la que ells, els autors dels dibuixos, són capaços d'adscriure a la majestuositat, al lideratge o al que sigui. Aquesta és la pregunta. Estic 100% d'acord i em desacord amb tu. Pot ser així, perfectament. No t'ho sé dir. Ara, si jo et pregunto quants documents originals, ja no parlo de pintures, es conserven a tota Europa abans de l'any 1200 de la nostra era, 1200, quants diries? Digues un número, no importa, si estem aquí per... Prop d'un centenar a tota Europa, originals, que se sàpiga del cert o l'altre, són còpies i còpies i còpies i còpies i còpies. I ja no parlem dels textos dels filòsofs grecs i romans, que al Renaixement es van trobar tots, però abans havien desaparegut. També era un gran negoci. He trobat el llibre de Plató, no sé què, un supernegoci. I amb les pintures passa tres quarts del mateix, però cap una altra possibilitat. I si tot això que hem vist, que bé, creiem per la cronologia que tenim ara, que és molt antic, podem parlar de 1.000, 2.000 anys, no fos antic. O bueno, és que els grecs, escolta tu, Esparta d'Atenes, 323 abans de Crist, bueno, sí, vale. I si no fos tan antic? O bueno, tots els historiadors, tots, sí, vale, d'acord. Oh, és que els romans, escolta, feien aqueductes, teatres, vies. I em diràs, per què em dius això? Perquè els romans feien càlculs, no?, per fer un aqueducte, per calcular el desnivell, aqueductes de quilòmetres que potser es baixaven 100 metres, que foradaven muntanyes. I com feien els seus càlculs? Amb palitos, uves, cs i ls? I més quan no tenien el número 0? Fes una multiplicació de 125 per 32 amb números romans, fes la ratlleta i posa't a fer els càlculs. I ja no et dic si has de calcular angles, perquè no devien anar amb un pèndol i quan no hi hagi vent, ara! Això obre possibilitats noves, o que els números aràbics van arribar molt abans que els romans, i els romans com van arribar i els feien servir, encara que amb roca ens ha quedat les lletres, o que els romans siguin molt posteriors i no faci 2.000 anys. L'edat del bronze, això ho explicava ahir. L'edat del bronze. Tu per fer bronze necessites 90% de coure, 10% d'estany. Els egipcis tenien espases de bronze. Però és que resulta que la indústria de l'estany no es desenvolupa fins al segle XIV. La indústria, poder artesanalment, sí que podies acabar traient l'estany, fonent-lo i no sé què, i fent... però per fer centenars i centenars d'espases de bronze dels exèrcits perses, dels exèrcits egipcis. A la tomba de Tutankamon troben una daga de ferro, però això encara no havia començat. No, és un, ho podeu mirar, és un hierro meteòrico. Va caure un meteorit, hòstia, això és un metall nou, i fan una daga funcional de ferro. Però del ferro no havia començat. Com ho expliquen això? I si Tutankamon no fos tan antic?
Aviam, la realitat és la que és. És la que és. La veritat és com nosaltres interpretem la realitat. Com és Déu? No ho sé, realment deu existir, deu ser d'una forma, però que tu l'expliquis d'una manera i jo l'expliqui d'una altra, no vol dir ni que tu i jo l'interpretem, la història es reinterpreta, i més si hi ha política pel mig, i més si hi ha interessos econòmics, tot es reinterpreta, tot s'amaga, tot es reescriu, tot es... Però en això que us estic mostrant, hi ha un fil conductor, perquè ja us he ensenyat banderes, però si us començo a ensenyar el món egipci, que poder estar situat 2.000 anys abans de Cris, 2.500 anys de Cris, i vosaltres mireu els pilons que hi ha a les entrades dels temples egipcis, i a les quatre barres allà. I alguns pilons d'aquests, les pilones, és una arquitectura que fa així, un muro, i allà s'hi dibuixen les barres. I algunes van acompanyades de déus. La barra del déu, no sé què, la barra de la deessa, no sé què. I està ple. I tu mires la màscara de Tutankamon i surten uns raixos barres, grogues i blaves. I dius, bueno, això és la senyora Heraldi català? No, no és el senyor Heraldi català. Però podria estar representant el que vol representar l'Heraldi català. Això és una altra història molt diferent. I tot és interpretable. I potser tot això que dic aquí és una autèntica baixanada, escolta. Però és molt curiós que aquest fil conductor, és un fil conductor que nosaltres interpretem ara com a catalans, o que ha estat dels catalans, o que encara tenim els catalans, se'n vagi tan lluny en el temps. I a mi això és el que em sorprèn molt. Perquè ja no és una heràldica d'un senyor feudal que acaba conquistant, no, és que ja entrem amb la dimensió de l'espiritualitat dels homes, de les creences, en definitiva del poder. I tots la fan servir, tots. No ho sé. I els egipcis, com calculaven els escàlculs per fer les piràmides? Hola. Sí, jo et volia fer una pregunta. A mi, tot això que has anat explicant de les quatre barres com a senyal heràldica, com a símbol de la imatge o de la idea de Déu, és nova per mi, em comença a semblar que seria possible, puig que ja tenim el croissant com a senyal de l'islam, és a dir, una religió que pot tenir el seu símbol, el seu etcètera. Perdó, vull dir... Ah, perdoneu, perdoneu. La mitja lluna, vull dir. Llavors, jo penso, has ensenyat mostres d'il·luminacions de quan els catalans ja l'estan utilitzant com a catalans, i de les situacions en què són prèvies els catalans. I ens els trobem a tot arreu, no? Entre jueus, entre cristians i entre musulmans. Llavors hi hauria un moment en què el poble català s'hauria o adjudicat o s'hauria sentit amb un dret de tenir aquest símbol, o seria que seria la potència més forta, que és la que es queda... Vull dir, tu, quina és la teva idea? Per què aquest símbol després acaba en mans dels catalans? Si són les quatre barres, podrien haver-hi les vermelles, les blaves, podrien haver-hi multitud de gent que considerés que se'n volen hereus, però que els catalans serien, doncs, els hereus de la cristiandat, en aquest sentit, aquí. Tu, home, tu vas més lluny. Ja, jo vaig més lluny, però em dono molts cops de cap, a les portes. No sé si m'explico. No, però hi ha un pas perquè l'escut acabi sent l'escut dels catalans, vale? És una simbologia que acaba en mans dels catalans. Aviam, la simbologia, tal i com jo l'interpreto, és quelcom que li donem valor a un símbol. Un mateix símbol pot suposar coses diferents
pels diferents que el veuen i l'interpreten, i és el mateix. Nosaltres podem estar veient tots un partit del Barça contra el Madrid i el que és una falta a favor del Barça, un del Madrid dirà, però és que si no l'ha tocat, és tot interpretació. Després, els símbols, que estem rodejats per símbols a tot arreu, els religiosos són de poder. L'església, la creu, musulmans de mitja lluna, aquest és el meu senyal, aquesta és la meva religió, aquests són els meus seguidors, aquest és el meu domini. Vale. Tu dius que podria haver el símbol previ a la idea de Déu, aquest símbol. No, a la idea de Déu no, a la idea de la separació dels tres cossos, de les tres religions. Bueno, ja us ho he dit, els egipcis la fan servir profusament, les quatre barres. Per què s'ho queden els catalans? Poder, perquè hi tenien dret. Més que altres, que no vol dir que altres, poder. Poder tenien el dret. Però clar, no, però per exemple, l'àguila imperial, tothom tenia dret a donar una àguila imperial i en canvi és un senyal de força. Els catalans feien servir l'àguila imperial? No, poder no tenien el dret de fer-la servir. Un lleó, després de l'àguila imperial, és un segon, un lleó, la força. Els catalans feien servir el lleó, bueno, sí, però no, diguem que no, per el que és els pals, no. Poder no tenien dret. El que és curiós és que el senyor català no parla, no vol dir res. Llavors, si jo pogués veure o observar que l'àguila imperial acompanya totes les religions del món i a totes les cultures, poder, en canvi d'estar parlant del senyal dels pals, estaríem parlant de l'àguila imperial. Veus, l'àguila imperial representa Déu, representa les mitologies, representa la història, no només el Sacro Imperio Romano Germánico, no és només Bizanci, que la tenen els russos, els polonesos, no, és que és més. I el que us estic dient és que, no sé si tindrem més dret o no que altres, però que aquest senyal està en àmbits que no són exclusivament identificar el compte de Barcelona. És aquí on vull anar a parar. Això és per mi l'interessant ara. I per què? Pues no ho sé. Sincerament no ho sé. Però que vol dir més que el que aparentment sembla? Això segur. Segur. Això vol dir que el senyal heràldic català és més important que el senyal heràldic castellà? Pues per alguns sí, per alguns no. Però el senyal castellà, o el senyal anglès, o el senyal de la flor de lis no està amb el jinete de l'apocalipsis, no està al temple de Jerusalem. No el porta Alexandre el Gran, no surt Moisés amb el León de León. Però dic això, però tampoc surt amb ara estic posant cap a Espanya, però no surten amb senyals hongaresos, no surten amb senyals de l'est d'Europa, surten amb aquell. Clar que tot ho estem veient des d'un punt de vista occidental. Nosaltres som europeus occidentals i la nostra cultura és aquesta. Hi ha altres cultures que, amb la imatge que hem ensenyat d'Alexandre Gran lluitant contra els indis, que havien quatre elefants, els indis portaven un tocat blanc amb unes ratlles negres, com si fossin egipcis. També eren representació que eren ratlles del seu déu, de la seva deïtat, del seu Trimurti. És possible. Jo si me'n vaig a la guerra, potser a la cartera porto la foto de la família i de tant en tant, mira, quan parlo una mica em miro, això em dóna sort, mira, posa't això que et donarà sort. La sort també pot ser religiosa, mística. Ara, que si la porten els catalans és perquè hi devien tenir el dret, ni millor ni pitjor que altres drets. Ah, és que la portem els catalans, bueno. I on estem els catalans ara? Mira, doncs altres porten un senyal que no és tan maco, ni tan important, i encara existeixen. Però va, gilipolles, però jo no tenia el senyal i existir, que no tenia un senyal i no... Tot depèn de com ho vulguis mirar. Digues, digues. No, el que volia dir és que...
Jo només volia demanar, ja que has dit que els romans era bastant difícil que fessin càlculs amb les xifres romanes, els egipcis com devien fer els càlculs? Perquè també van fer unes construccions ben importants. Aviam, jo el que sí que sé és que els matemàtics actuals estan discutint com els romans feien els càlculs. No ho saben. Eh? Amb àbax, hi diu amb àbax. Àbax, àbacos. Àbax. Les... Jo el que et dic és que la història que ens ha arribat és ens la creiem i pot estar millor, pot ser diferent, pot ser de moltes maneres diferent, eh? Però una cosa allò arrodonida, ben maca i que no... Eh? Aquella poma perfecta amb aquell color perfecte que fa aquell olor a poma, eh? Això no és la història. La història és un conjunt de coses que al final acaba semblant una poma, però que té moltes errades, té moltes falles, hi ha molts interessos pel mig, econòmics, de poder, i això acaba confeccionant una idea dins del nostre cap, de que això és la poma que surt tal com és de l'arbre, però potser no era una poma, era un préssec, saps què et vull dir? I la història, les religions, tot és el que sembla A, després no era A. I què és? Potser era B, i pues, després es veu que no, no sé. Un metge fa 80 anys potser et donava un remei per una malaltia que ara es demostra que és inútil. I a l'inrevés, abans havien unes remeieres que prenen quatre herbes et curaven no sé què i ara prens l'omeprazol. Dius, podem anar tan enrere, no? Què és el millor? Què és el que... El que sí que sabem és... Ma mare, quan jo deia una mentida, que de petit em deia, s'agafa abans un mentider que un coix. I tu no ets coix, oi? Ja, encara... Pues a la història, les mentides són fàcils de trobar. Després, un cop detectes una mentida o alguna cosa que no quadra, és qui l'ha escrit, per què l'ha escrit, en quin context ho ha escrit, quina era la seva forma de veure el món, quin era... perquè està interpretant. I potser, si jo us vull dominar, us escric una història i acabo sent l'arcàngel Sant Miquel. El que passa que no extenc les sales perquè no m'hi caben, aquesta sala. I quedaríeu tots plens de plomes, que tampoc és qüestió de... No sé si m'explico. Sí. Sí, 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 tota aquesta arquitectura hi és. Sabent-ho fer. Jo seria incapaç. Bon dia. No, el que li volia dir és que... De tu, digue'm de tu. Li volia, és que em fas molt gran. Perdó. No, jo penso que, segons la meva interpretació, jo crec que els jueus van portar aquesta bandera a Catalunya perquè els jueus, igual que els cristians, van ser els primers pobladors de l'actual Catalunya. A l'islam, o sigui, jo sempre, pel que he llegit, l'islam ha sigut l'enemic de Catalunya, o sigui, Jaume I, Guifré el Pilós, Alfons el Magnànim, tota aquesta gent estava en contra, no, de l'islam, igual que Ramon Llull. I per tant, no sé, possiblement els jueus van portar aquesta bandera perquè van venir aquí abans que els musulmans. No crec que els musulmans tinguin a veure molt amb aquesta bandera. Com es deia el poble dels jueus? Israel. No. Això és el... Bueno, Judea. No, el poble ètnic. Són els hebreus. Sí, hebreus. I si haguessin sortit de l'Ebre i haguessin anat cap allà? Ah, val. Això no ho havia pensat. Sí, és veritat. I els que hi ha al nord d'Àfrica, que es diuen berbers, que acostumen a ser gent molt alta, molt alta, i es diuen berbers, i si fossin ibers i bers? Ells ho relacionen amb una deformació de la paraula bàrbars. Potser o no, no ho sé, no ho he estudiat. I d'on ve la paraula iber?
No. En algun lloc vaig llegir que era els hebreus, la paraula de Déu no l'escriuen. I el nom de Javé són les quatre pals. I que l'escut, que és és a dir, el poble tindria el llençol blanc amb la creu de Sant Jordi. I la monarquia, que això lligaria, diguéssim, amb Carlemany, tenia les quatre barres. Però els provençals, que molts eren jueus, i la part catalana-occitana, que molts eren jueus abans de ser catalans, o eren jueus catalans, aquests, les quatre barres, he llegit en algun lloc, la representació de la paraula Javé. Sí, senyor. Perquè no la podien escriure. Jo ho vaig llegir fa anys. Sí, senyor. Però Javé ja és quan és monoteista. És el Déu únic. El Javé, el Jehovà, el Déu únic, que no vol idolatria dins del poble d'Israel. Per això els reis d'Israel i els de Judà es barallaven. Que ets un idòlatre, tu, Jacob, com es diu aquell, el Jonàs, vés-te'n a parlar amb el rei i li dius que o es fa monoteista o el destruirem, el seu temple i la seva... El tio arribarà allà, em fotrà una pallissa. Bueno, vés igualment. Vale, ja hi vaig. I a mitjanit es fica dins un vaixell i se'n va, dic, bueno, me'n vaig aquí, tu, i de Polisonte, i el troben. Hòstia, que fotre, tio, que hi ha una tormenta i l'altre, com ho fico, que aquí hi ha aquí dins. L'agafen i has pagat bitllet, no, aquí ets, al mar, i se'l traga la ballena. La ballena que era Jonàs, se'l menja. I al cap de tres dies, com el Pinotxo, surt. I torna. Què? Ja has tornat? Veus com no et pots escapar? Bueno, ja me'n vaig a veure el rei. Aviam què em diu aquest tio. Ens en crucifica o no. És depèn de com ho vulgueu agafar. Una cosa, deixem de gravar, perquè és molt complicat gravar amb tant diàleg, però com que el tema és apassionant, continueu parlant i preguntant, d'acord? Hola, com estàs? Has parlat d'obeliscos, no? Aleshores, és curiós, però també el Vaticà, en Pinturicchio va fer unes pintures sobre els Borgia, sobre l'Alexandre, i estava com emparentat amb els egipcis i amb els déus siris i no sé què. Després estan també els seus quatre fills com els quatre evangelistes i Lucrecia Borgia com si fos Alexandre, com es diu? Catalina d'Alexandria. I és molt curiós perquè també... Bé, també Lucrecia Borgia la van declarar com a verge quan estava embarassada. També els Colom, resulta doncs que amb el seu nom parla de que el Colom és l'Esperit Sant i que tenia un caràcter messiànic tant ell com el seu germà. Res, és tota la mateixa època, que és com un reflex de lo que és Grècia i lo que és Roma. César, Juli César, Juli, saps, vull dir, hi ha moltes coses que són paral·leles amb l'època del Renaixement. Lo dejo ahí. I copiades. I copiades. Les unes de les altres. Fa molts anys que estic amb això. I estic, la mitologia i la literatura m'han duit a aquest pensament des de fa molts anys. Però clar, sempre m'han tornat, m'han posat com a boja. És que quan, ara, potser sembla que et canvi de tema, però no te'l canvio. Quan un faraó es moria, quan l'Osiris es moria, el faraó es moria, el seu fill, l'Horus, passava a ser Osiris. És com el príncep que passa a ser rei. Llavors es feia una cerimònia a Egipte. I en aquesta cerimònia s'aixecava el Dech Pilar, que és una columna que quan el faraó, així està recta i ve posada a Déu, el faraó és fort, està viu, quan el faraó mor, cau la columna. Llavors l'Horus, el príncep, a mi no l'aixeca perquè pesa 4 tones, però la idea és tornar-la a posar de peu. I aquesta columna va amb 4 barres horitzontals, és el Dech Pilar, quan parlem d'Egipte. I per què em dius això? Perquè una de les coses que es feien, ella feia l'Eucaristia. Agafaven el vi i la sang, se la bevien talment com fan els cristians.
No hi ha res que sigui original. Res. Tot és influències unes dels altres. Si imagineu-vos que cap de vosaltres, i dic vosaltres, no haguéssiu sentit parlar ni dels ovnis, ni de l'àrea 57, ni de los platillos volantes, ni de la vida extraterrestre, ni res, no sabeu res. I jo us dic, em podeu escriure, em podeu parlar, em podeu comentar alguna cosa dels ovnis? Tots diríeu, què és els ovnis? No pots parlar d'algú que no coneixes. No es pot crear una religió de zero. Tots són influències. Jo no puc parlar una llengua si no he tingut influències d'altres que m'han precedit. I si és la història d'una família reproduïda en tots els mites de tot el món? Per exemple, imaginem-nos que Zeus és el Papa Borgia i tota la seva família són els déus de l'Olimp. T'ho respondré d'una altra manera. Quants déus havien a l'Olimp? Uns quants. 12. Quants apòstols tenia Jesús? 12. Quants van ser els treballs d'Hèrcules? 12. Quantes muses tenia Apolo? 12. Sí, senyor. Però us doneu compte, llavors pot ser casualitat, ¿vale? Però jo, com el poder canvia, redapto el relat, el redapto. L'estic redactant tota l'estona. Quantes tribus tenia Israel? Ui, quina casualitat, 12. I mesos de l'any? Per què n'hi ha 12 i no 14? I els mesos, en canvi, de ser de 31 dies, 30 o 28, no són de 17 i així ens en surten 18 mesos a l'any. Quantes hores d'un dia? 12. És casual que siguin 12 hores al dia i 12 a la nit? No hi ha res casual. Res casual. Bé, jo fa molts anys que m'hi pego amb això, eh? I si escoltéssim els artistes, potser trobaríem la solució. O d'on ve la cosa. Jo el que dic és, aviam, qui més que menys algun dia ha pensat que ens morirem, no? I què hi ha després? No ho sé. M'agradaria que hagués algú que estigués com a mínim també com això, perquè si hem d'anar pitjor, vaja una merda morir-se i més si patim, no? Ara estic aquí, eh? Però ningú ha tornat per explicar-nos-ho, ni ningú ha anat i ha pogut tornar per comentar-ho. Tot és una qüestió de fe, de creença, eh? Què fotem en aquest món? Doncs no ho sé, què fotem. Llegiu els poetes i potser us donen la solució. Però hi ha coses que et fan feliç i hi ha coses que et donen plaer, que són coses diferents. Doncs amb les religions, amb el poder, els que la dominen volen ser plaerosos, reba plaer. I us deia, què m'estàs explicant? Si jo tinc diners, tinc cotxes i tinc menjar, i tinc molts homes, moltes dones, i puc vestir la samarreta, no sé què, però estan plaents, són moments de plaer. I el plaer té un problema, que quan més veus d'això que t'és placentero, més vols, però si tot el dia estiguéssim menjant llagostins i caviar, us asseguro que al cap d'un mes estaríem fins als nassos dels llagostins i caviar, tot i que els altres mengessin entrepans de xope. Vol dir que són moments de plaer. Però això no és la felicitat. La felicitat és una altra cosa. Llavors, a nosaltres les religions ens venen, m'estic aquí enrotllant, això no té res a veure, però les religions, què ens venen? La felicitat eterna. Com és la felicitat? Ja t'ho trobaràs. Un cos nou, alguns amb moltes verges a dalt, que se li ha acabat el futbol al paio aquest, perquè amb 40 verges s'acaba el futbol. És una prometa tonta, eh? Però t'estan prometent la felicitat. Però, en canvi, els poderosos estan preocupats pel plaer i per controlar. Què hi ha a l'arxiu secret del Vaticà? Per què el Vaticà ha de tenir un arxiu secret? Si Déu era mort, estimeu els altres, expliquem, no hi ha res que amagar. Ah, tenen quilòmetres i quilòmetres d'estanteries, vés a saber què tenen. És secret, és secret, és molt secret. I si estan explicant una altra història? I si estan guardant els registres de la seva pròpia història? Si és que així això se sap, o no.
però el simbolisme, les imatges, la senyera catalana, no sé, hi ha un fil conductor que ens ve de molt lluny, molt lluny, molt lluny, i el podem relacionar amb el que coneixem de religions, de mitologies, d'història recent, i diem, aquest és el nostre, però és tan nostre com la llengua que parli qualsevol persona que té aquí, i si en parla tres, aquestes tres llengües també són seves, i li ha vingut d'altres llocs. I jo sempre dic el mateix, si en 500 anys, en 5 segles, hi ha 4 generacions per any, jo a l'època del colon tinc un milió de persones d'avantpassats directes. Directes. I tots eren de Barcelona i parlaven català? No. Hi haurà de França, d'Alemanya, hi haurà musulmans, tindré un tros d'ADN que a vegades sapiguessis, jo què sé. Però en canvi tots volem que els altres pensin com nosaltres, perquè si no, no ho pensaríem. Però a mi no m'importa que vosaltres penseu diferent, ni que digueu que estic equivocat. Però els que manen, sí. Perquè llavors ets un dissident, i si ets un dissident no estàs controlat. I si no estàs controlat, no et poden administrar bé i te vas a revoltar. Per això hi ha lleis que no són pels rics, són per nosaltres. Per això hi ha religions. Jo tinc un amic a Andorra que un cosí seu és cardenal. I va anar un dia allà, el va convidar, vine per aquí, no sé què, va anar allà i, escolta, menjaven llagosta, i dic, però això no és gaire cristià. Escolta, però un dia que mengem això és un dia especial. Les lleis són per nosaltres, les religions són per nosaltres. Per nosaltres. Si hi ha que ajudar els pobres, cony, veneu-ho tot, ja Déu us donarà 100 vegades més al cel, que és el que ens diuen. No? Tot està fet pel control dels recursos i no hi ha ni bons ni dolents, hi ha botxins i víctimes, i nosaltres som víctimes. Víctimes culturals, víctimes econòmiques. Ah, és que contamines molt, és que no recicles, tu contamines molt. Fa una conferència ja, se'n van a Egipte, i van 5.000 llets privats, que cada llet contamina cada 12 hores el que 300 vaques a l'any. No, però, escolta, deixem de menjar carn, que es tiren pets i contaminen molt. I tu vas amb llet, fill de puta, tot el puto dia? Perdó, perquè això és una cosa que m'exaspera. No hem de contaminar, estem d'acord, que jo no sortiré i enmig del bosc tiraré una ampolla de vidre, la trencaré i cremaré un arbre. No, no, hi ha coses que no. Però els que manen, què són els 10 manaments? Abans de ser ficats dins del món religiós, per nosaltres, perquè ningú en contra... No mataràs, ningú dels que estem aquí, si no som uns psicòpates mentals, estem disposats, és una cosa dolenta, és una cosa molt bàsica. Però eren les normes que es van ficar inicialment entre els que manaven, entre els reis. No em mataràs, no ens robarem, no m'emportaré el teu marit, no m'emportaré la teva dona, no diré falses testimonis, deixa'm celebrar les festes, no facis res als meus pares, el pare. Són normes de conducta i després això resulta que Moisés va al Sinaí, Déu se li apareix, fa així amb el dit, que devia ser un cursor làser, li fot les quatre taules i quan arriba baix, hòstia, es troba allà el becerro d'oro i el Moisés diu, me cago a la puta, entre el que pesen i el temps que estic aquí, que tinc els cabells així crispats, pum, les taules a terra i les trenca. Hòstia puta, ha de tornar que li torni a escriure, que les he trencat, no, és que aquests estan... Qui era el becerro d'oro? Era Baal, era el déu fill. Abans del monoteisme d'Israel. Era la tercera barra. Aquest és Baal. La creu de David, aquells dos triangles, és un signe de Baal. De Baal, que en alguns llocs diuen que era el fill de Déu i en altres cops que era com una mena de dimoni. Que els sionistes, quan fan la seva bandera a finals del segle XIX... Molts es queixen, això no pot estar aquí, aquesta creu de David, no hi ha cap document que digui que David portava allò, li diuen la creu de David, però de fet és de Baal, i per molts hebreus, Baal és considerat un dimoni. Això ho dic ara que no es grava, No voldria un atac sionista. Però el que s'estic dient és, el poder, jo li fico la creu de David i això és la d'Israel, i això no... I si la mitja lluna, i si la creu cristiana, i si la creu ortodoxa, i si la creu de David... I si els senyals aquells celtes hagués hagut un personatge a la història que els hagués fet servir tots? Tots.
i que quan aquell poder es va disgregar cadascú es va endur un tros, és com aquell que jo creo en Mahoma i no creo en Jesucristo, jo creo en Jesucristo i no en Mahoma, jo creo en el rei Salomó, però ara aquest ja és cristià, aquest, i cadascú va agafant el trosset que li interessa, doncs amb els símbols igual, però el senyal dels pals és comú, comú, a tots, a tots, i com està en un àmbit religiós i de poder i mitològic, jo entenc que és Déu. Ara tots veiem una creu, bueno, el Déu dels cristians. Per què és el volcà de l'Església? Per què fan servir els romans? Per què? Per què aquells gots que van vindre aquí van fer la gòtia, després la Septimània, no sé què, l'utilitzaven? Per què els vikings l'utilitzen? Però els vikings porten un drac al davant, no? Un draken, els vaixells es deien drakens, com el drac que porta aquí, a la cimera, el Jaume I, que no la va portar mai. Ho porten per la legitimitat. Sí, però si ara jo us dic, que vosaltres heu vist el Senyor de los Anillos, no? Tenim, sí, tot és el mateix. Bons i dolents, és igual, no importa, Arturo, rei de Bretanya, va, Arturo, tu tens un rei que té els seus cavallers, té el seu exèrcit, però després també tens un Merlin, no, és un mag, és un tio que fa coses, vale? Què representa els cavallers? Un cavall. Què representa els sacerdots o els mags? Un drac. Ah, amigo. I això és mitologia, és una... Històricament, qui tenia dracs? Diguem, els xinesos. Els americans. La serpient emplomada del... Sí, vale, d'acord, és el mateix, estem d'acord. Jo pensava quan digues els americans, digues els yanquis ara. Vale. D'acord, és el mateix. Però els cavallers van en cavall... Els vikings tenen un cavall que passa l'art de Sant Martí i poden anar al Valhalla amb un cavall. Després va haver un senyor que es deia, no sé, Bel·lerofont i tal, que va pujar un cavall al cel, li va cremar les ales i va caure el cavall. Després tu tenies un Hipòcrates que curava amb el cavall, posava la mà a un cavall, posava la mà a una tapiu i el tio es curava. Després tu tenies l'Atlàntida, que el més important de tot era l'hipòdromo dels cavalls, on hi havia els banys dels cavalls que només s'hi podien banyar els cavalls. Després tens el Poseidó, que és el déu del mar i dels cavalls. Una simbologia com una altra qualsevol, però els cavalls estan representant alguna cosa. I els dracs representen una altra cosa. Un drac a Xina és bona sort i aquí és el dimoni pelut i banyut. Per això un mateix símbol pot significar moltes coses. Però Egipte tenia l'ordre del drac. I les religions del llibre, al meu entendre, venen d'Egipte. I què havia abans de l'Egipte? Doncs no ho sé, però no importa. Però el maco és saber que vinguem d'on vinguem, sentim-nos el que sentim, poder trobar una història, un fil conductor que digui, mira, em sento representat perquè això ve d'aquí, això ve d'allà, això... Saps què et vull dir? No hi ha ni bons ni dolents, però almenys saber, com també m'agradaria saber, abans de néixer no tinc mals records i després de morir-me tampoc tindré mals records, doncs tampoc deus una cosa tan dolenta, no? Bueno, ja veurem què passa, però símbols, senyals... Digue'm. Estic donant toms i de vegades quan llegeixo malinterpreto i amb l'edat més, però tota l'estona em ve una cosa que és sobre els sobrenoms dels reis, no? Joan I, el caçador, la ficció, la cacera, etc. Llavors vaig llegir el llibre, que no l'estic llegint, de la Montserrat Montesinos, i jo pensava, Pere
El que sí que et puc dir és que l'Església es queda a les quatre barres. Doncs inequívocament. Jo tenia entès que li van dir al catòlic, perquè quan van a les batalles de les naves de Tolosa, aquella que van anar els navarresos, quan van vèncer els musulmans, li van posar el nom del catòlic. Però, de fet, era un rei càtar que defenia els càtars i va lluitar contra una creuada i va perdre contra Simón de Montfort, que era un cavaller alemany que es deia Stoltenberg, que resulta que el van matar amb una pedra, una dona li va treure una pedra des de la muralla, per això és la mateixa mitologia d'altres fets històrics, també hi ha una dona que té una pedra i mata el cabdill, perquè tot es va repetint. El problema és que no saps quin és l'original. No ho sabem. Són còpies de còpies de còpies, 12, 12, 12, ho tenim tot repetit. No ho sabem. El que sí que sabem és que hi ha un fil conductor de la senyera. Aquest sí que és inequívoc. I permís significa el senyal de Déu. Tot l'altre, tu pots creure més, pots creure menys, pots veure que hi ha més realitat, menys realitat, però... la senyera. Els quatre pals, les quatre columnes, els triglifos dels temples grecs, que són tres, no quatre, tres, però un déu és una columna. Tens Zeus, tens el que l'he dit abans, el déu del mar, Poseidor, i tens el de l'infern, són tres. I diu, no, això és una cosa decorativa que posaven aquí els temples romans. Bueno, doncs posaran una cosa decorativa i totes les columnes són ratllades. Quan ratllen les columnes, això dona una feina. Per què ratllen les columnes? No els hi calia. I tot és simbologia, i això passa en un temple. En tots els temples passa, aquells triglifs, ja posats, tres barres en vertical. Això també és una senyera en pedra. I encara et diré més, perdó que t'interrompeixi, però se'm va al car. Nosaltres tenim major car, menor car. Qui era car? Era una deessa que estava tot al Mediterrani. Qui custodiava aquesta temple de la deessa car? Qui la custodiava? Unes senyores, unes monges que es deien Corai. I qui són les del Corai? Són els que la família de Mahoma va entrar al seu castell i els hi va robar el llibre del Corai. I deia, va escriure el Corán, però tu tens el car, la deessa negra. És que tot està relacionat. Ara, que també vulgui dir muntanya o pedra, segurament.